van a participar con honor de esta queimada. Gracias. Molt bé. Escolta, hem de continuar l'entrevista, mentre estem, Pepe. Ah, ¿continuem parlant? Sí, tu estigues atent. Bueno, pues mira, ¿qué quieres que te diga? Alguna anècdota relacionada amb amb els massatges o alguna cosa així? Jo, la veritat és que no acostumo a freqüentar el tema dels massatges, perquè tinc l'esquena molt castigada. Sí? I... Tu de què pateixes? Ai, jo ara mateix no pateixo de res. Només per això ja val la pena l'esforç que hem tingut fins ara d'això. Jo et tenia per una persona relaxada, Pepe, que havies après, doncs, a moderar la teva vida i a prendre les coses amb calma i que no tenies problemes d'estrès. No, però bueno, encara que tu siguis així, que no em sembla desacertat el que dius, s'ajusta bastant a la realitat, se nota que em coneixes molt bé. Sí. Al voltant, el que t'envolta és el que et fot. Ja, en el teu cas, per què et fot? Perquè si tu estàs relaxat i estàs amb un grup de persones que estan molt crispades, al final acabes crispat tu també. Però tu, per exemple, quan em refereixo a relax, vull dir, dorms bé a les nits? No. No. Dorms tard, vas a dormir tard. Sí, vaig a dormir tard y duermo con dentera. Con dentera. No la conozco. Fem la següent fase, que seria un bany relaxant amb un jacuzzi. Seria segurament la primera entrevista de la història que es fa amb un jacuzzi, i més a aquestes hores de la nit. Ho vols intentar? Vinga, vamos, vinga. Vinga. Oh, però que bé, molt ben quedat. Oh! Jo em poso aquí i tu poses allà. Bueno. Oh! Ah! Crema una mica, eh? Oh! Ai, hòstia. Quieto, eh? Quieto. Aquest bonec. Eh? Bueno, això és superior. Això és impressionant. Això no hi ha paraules per comentar-ho. Oh! Què t'ha passat? T'has posat content? Una cosa. T'has posat content? Ai, menos mal que aquí... Sí, mira com sobresurt. És que m'entra aire. Es forma aquí una bossa que podria prestar-se a equívocs. Ui, que passada, nen. El cap s'hi pot posar aquí o t'agafa una mena de derrame. Sí, pot ser. Si et fiques a dintre del... Sembla que vagis a levitar aquello. Sí. Permetem que em posi els peus per aquí perquè em vaig a submergir el cap. Jo també. No, primer jo. Es pot saber què feu aquí? Hola. Hombre, Rosa. Jo és que li havia de fer la segona part del sofà amb la Rosa. Vols venir? Ho feia aquí? Vine. Vaig un jacuzzi amb la Rosa. Estem bé. El que passa que tu estàs... Mira com se m'ha inflat tot a mi. Estàs content, trobo? Estàs content de veure'm? Mira. Però trobo que tots tres no hi cabrem. Jo ja et deixaré lloc perquè li facis la segona part del test. Vale. Jacuzzi amb la Rosa. Sembla bé? Vale. Oh, que calenta! Vinga, dona, una vegada, d'un sol salt, No, home. quin gust! Bueno. Ah! He tocat alguna cosa aquí sota. A veure, tu, acaba la frase. El cor d'un home s'hi arriba a través de... El cor d'un home... No em diguis amb un bypass, eh? a través de la tetilla. De la tetilla gallega. Gallega. Nunca mejor dicho. Exacte. Acostumes a començar pel pròleg o passes directament al primer capítol? Jo, primer capítol. No parlo de llibres, eh? Primer capítol, voy, porque sí, jo vaig a... Directe al gra, molt bé. Vaig a la temàtica. Quina part del... Això m'ha costat a la vida, pues, Clar. gent que no t'entén i diu, oye, pero bueno, no hay aquí unos prolegómenos, no... Sí, pues no hay prolegómeno, aquí, jo venga, voy raca, directe saco, al gra. paco. Quina part del cos t'agrada més ensenyar? Espera't, oi. Quina part del cos t'agrada ensenyar? Aguanta yo con los pies, no te preocupes. Ho veieu, floto, no m'aguanto un lloc. Bueno, un lloc que es vegi. Agafa alguna polladura ahí. Me apollo. No, estic flotant. Quina part del cos t'agrada ensenyar? El codo, el colze. El colze? El trobes que tens bonic? Sí. Quan, Déu-n'hi-do. Valoració de la frase: és impossible que un home i una dona siguin només amics.
valoració. Home, jo penso que pots arribar a ser amic després d'haver disfrutat molt a tope la part eròtica. Quan has disfrutat molt a tope la part eròtica, aleshores, pues, bueno, sempre te queda l'amistat. Queda l'amistat. O sigui, sempre nos quedarà a París. Un home i una dona poden ser només amics en un jacuzzi, també creus el mateix? Sí, mira tu i jo, ara. Veus? Què vols dir? Home, suposo que aquesta situació teva i meva, en otro lado, No hi és, no el tens? no estaríamos como estamos. És veritat, és veritat. Aquí faríem cada número que te caiga. Hazme la burbujita! Bé, doncs molt bé, en aquest ambient tan remullat com veieu, fins aquí el jacuzzi amb la Rosa. Va, Toni, ja sortirem, quan se refredi l'aigua. La Rosa, deia jo, no saps tu si ha tornat o... Ha quedat destrossada. Chico, Què? no haberte ido. Què hagués passat si rebuc quedar-me jo? No vull ni pensar-ho. Jo no volia. Ella me obligó. Ella em va dir, Pepe, la burbuja, tu i jo. No, l'entrevista de collons. Molt bé, molt bé. Ha estat una entrevista sana, abierta, distendida. Te noto mejor, ¿eh? Més vivificat, clar que Ara sí. et veig al careto com quan vam començar l'entrevista. Hace tantas horas. Exactament 7 hores i 5 minuts. No marques las horas. Andreu Buenafuente! Sí, home, què s'ha d'apretar? Fes una foto, Pepe. Perdona, ¿eh? Tenim que parlar-lo de la meva filla, eh? Sí, sí, ya. Com s'apreta? Por aquí, por aquí. Això d'aquí? Como si fueran muy amigos. Muy buena fuente. Lluís... Gracias. Gracias. Ya está. ¿Y qué tal? ¿Y qué? Molt bé. Una experiència... Yo me estaba preguntando ahora, Pepe, Inolvidable. ¿en realidad eres tan bueno? Tan bueno de No, te quiero decir una corazón cosa. o de... No, como profesional. A mí me agrada molt el Pepe. Porque a tanta hora... Estamos haciendo un gasto de televisión Sí. que això hi haurà merder, d'alguna manera. Per no venir a dir res i perquè no es miri ningú. Exacte. I per no venir a ajudar ningú. Perquè, com deia el Flavià, ni tan sols és benèfic, això. La veritat, de què hem parlat? No hem vingut a dir res. No, Aquesta és la porque pura Ha habido un Mira que hem momento, dit, ha habido un momento Sí. que diu... ¿A qué hora era? ¿A qué hora? M'acabo de recordar una cosa que hem parlat fa 4 o 5 hores. Decíamos ayer. Que em vas preguntar tu quines paraules catalanes me agradaven. Ahir tinc una nova, nen. Sí? Tan de bo. ¿Sabes lo que deia jo abans, antes de decir tan de bo lo que decía? No, Ojalá. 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 Tu em deies, vindràs tal dia a tal sitio? Digue'm, ¿Vendrás tal día a tal sitio? ojalá. Ojalá. Però le daba un toque moruno, una cosa, no? No. Ojalá. Sí. Ojalá. Sí. Ojalá. O més israelí. Però saps volies dir? Ojalá, ojalá. Però bé, és al revés, dius, demanes postres, diu, què vol de postres? Diu, pues fruita o gelat. Bé controlador, però... tu trobes que el llit és el millor lloc per què? Per fer-hi què? Para rezar. És el millor sitio. ¿No ves que siempre está el crucifijo ahí arriba? Això és veritat. A veure, ¿Te puedo cantar una canción? cántame lo que quieras. No sé si te acordarás. Yo no quiero tomar café, que el café me quita el sueño. Oh! Solo quiero tomarte, que tomándote me duermo. La otra noche yo te tomé. Bueno, Y tan dulce te encontré. Pasaría yo la vida tomándote,
pasaría yo la vida tomándote en la cama. Portem 7 minuts i 53... 7 hores i 53... 7 hores i 53 minuts d'entrevista del mil·lenni, són les 6 i 20, i en Pepe i jo farem una cosa que és la que se sol fer quan un es lleva al matí, o quan un està al matí i és un home viril, com és el teu cas i el meu, que és afaitar-se. Clar que sí. Hola. Perquè tu ja estàs rascón. Sí, jo soy barbilampiño. Sí. Doncs em sembla que tenim dues persones aquí que ens poden ajudar en aquesta noble tasca. Si no m'equivoco. Tenim gent que es pugui afaitar? ¿Te'n recordes les pel·lícules de gàngsters que sempre, quan estan a la barberia, entran... Senyor. Johnny Soleri. Perquè si no... Muchacho, no les conviene. Este pequeño negocio, no. No podemos compartirlos con los de Las Vegas. I per què ja no em dius mai, padrino? Son buena gente. Son buena gente, pero bueno. Habrá que darles una pequeña lección porque no respetan unas normas. Pero que parezca un accidente. Que le rompan un par de dedos del pie en la nariz. Pues vaya accidente más tonto. A les 7 menys 9 minuts ha arribat un moment bastant especial, que és el moment de rebre a un company que feia estona que no veiem, a l'Albert Tom, que ens porta el resum del programa. Ja que hi ha moviment, allò també. Inèrcia. Amao, no Això ja és... Això ja és ve ser el resum definitiu del programa, Sí, no? això, un petó. Molt bé. Resum definitiu. A veure, anècdotes explicades pel Toni, una, concretament la del pet a classe, que li va escapar. Anècdotes explicades per Pepe Rubianes, 783. Veus? Després et queixes. Concretament, referides a la seva potència sexual, 783. També en... Molt bé, molt bé, molt bé. Lenya, lenya. En 783 ocasions també has dit la paraula nen, Ning. i la gent demana si pot ser la 784. Nen. Nen. Pero no, es que me motiva més si em diu algo al Toni, dígame. Vale. Què tal, com estàs, Pepe? Regular nen. Que és un adverbi. Nen. Regular nen. Regular. Molt bé. Moltes gràcies a tothom els que heu col·laborat i heu participat i heu gaudit amb nosaltres de l'entrevista del mil·lenni a Malalts de Tele. Una entrevista que acaba exactament d'aquí a 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1... Enhorabona. Moltes gràcies a tots. Felicitat. De petonejar gent. Felicitat. Gràcies. Gràcies a tothom.